què pensa que s'hauria de fer ara després del 9-N? Això és el que cada un vulgui pensar, no? Eh? Pues mira, no ho sé. Seguir com estava abans, per mi, seguir com estava abans. Home, continuar, no? El mateix, la mateixa forma, no? Ja que estem ficats, doncs fiquem fins al fons. Si tallem per mig, ja tot això ja no valdrà per res. D'entrada, la gent hauria de... Potser tantes mobilitzacions com han hagut, potser seria l'hora de sortir al carrer, no? Amb el que s'han fet ara, amb aquesta que s'ha presentat avui mateix. No? Judicialitzar el tema català, jo crec que ara seria el moment que la gent hauria de fer una altra demostració de força. I no ens podem quedar, després de tot el que hem arribat a fer, no ens hauríem de quedar creuats de braços. Home, doncs tirar endavant, continuar treballant perquè algun dia doncs, tothom d'aquí de Catalunya doncs, pugui viure tranquil i en pau i sense que des de Madrid ens imposin res. Jo penso que a Madrid tenen ganes de demostrar qui mana. Llavors ens faran tot el possible per tirar endavant la demanda contra el Mas i el govern, però a nivell mundial queden molt retratats. No tinc una visió de futur molt clara, de moment. Al final jo crec que quedarà en tot res. És una política de gestos, tant d'una banda com de l'altra, i suposo que en un curt termini s'haurà de fer eleccions de caràcter plebiscitari o no, però que seran vinculants al que el poble de Catalunya vol que passi i una manera d'expressar-ho. O sigui, a nivell judicial crec que és una cosa més per donar una actitud de que s'està fent alguna cosa del govern central, però de cara a la resta d'Espanya que no de cara al que és dintre de Catalunya. Però és que ens en sortirem. Eleccions i a través del Parlament, doncs, declaració d'independència. Pues crec que es quedarà tot com estava. Potser millorem algunes condicions que tenim, que això segurament sí, però d'aquí a que pues, pugui votar legalment, entre cometes, crec que això no ens arribarà o ens arribarà molt tard, però guanyarem algunes coses, crec. Per res, em sap molt de greu, però jo no crec que a veure, que em sembla molt bé, la participació va ser molt elevada i tal, però em sap molt de greu, però a mi em sembla que no tirarem endavant. De moment havíem d'anar a votar, jo suposo que anirà bé, no ho sé, la meva il·lusió és que vagi bé i que siguem independents. Això serà un conflicte, diguéssim, d'enfrontaments entre Madrid i Catalunya. I llavors suposo que aquí anirà prosperant a còpia d'anys, no ara immediat, em sembla, la meva opinió, eh? Em sembla que ara immediat, d'això no crec, ara. D'aquí uns anys, suposo que sí, potser jo no ho veuré, però els que venen a darrere segur que sí que ho aconseguiran, eh? I ojalà sigui així. Doncs ben bé no ho sé, no? La cosa sembla que està molt embolicada. El que sí que espero és que la cosa no s'aturi aquí, no? Que anem endavant, tot i que potser no es pot anar tan de pressa com voldria Esquerra Republicana, per exemple, però no hem d'anar enrere en qualsevol cas. Creus que hi haurà eleccions plebiscitàries o no? Diuen tantes... A vegades penso que sí, a vegades penso que no, depèn. N'hi haurien d'haver poder, no? Per anar millor, no ho sé què dir-te. Home, jo crec que sí, no? N'hi ha que continuar el mateix camí. Si no, fotut, el tenim. Doncs pues no. No. La plebiscitària o no plebiscitària és un nom que a mi m'és igual. Jo el que sí voldria és una llista única, amb un projecte únic i comú, que és el que de fet el 2 milions o 3 milions de persones que surten cada 11 de setembre és el que estan demanant. Home, m'agradaria votar. M'agradaria votar i votar el que penso i el que pensa tothom, no? Que tothom pugui dir el que sent, tant els que pensen que no van sortir, com els que pensen que sí. Depèn, si això serveix perquè s'acceleri tot, doncs seria bo, no? Ara, no sé si, tot i així, seria fàcil, no?, de que es pogués arreglar tot. A mi no m'agradaria. Crec que no. No crec que sigui un moment. Jo penso que hi ha coses molt importants que arreglar. I no sé si la independència arreglaria tot el que hi ha. En aquest moment s'ha d'arreglar. Cony, sí, per què no? Sí, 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 per què no? Probablement sí. Però cal veure com acaben les aliances ara en el Parlament, no? Perquè els interessos partidistes, no? Probablement sí. Amb llista unitària o sense? No crec que sigui llista unitària. Crec que
els partits una mica, bueno, nacionalistes tindran punts en comú, però crec que seran completament independents un de l'altre. Sí, jo crec que sí, no? Una llista unitària estaria bé, no? Per continuar més o menys. Cada partit té la seva manera de pensar i cada partit sabrà el que ha de fer, no? No ho sé, això no ho sé. Però és que a les esquerres en aquest país només s'hi posen d'acord per anar a la presó, eh? No ho entenc, això sempre estem molt dividits. Home, seria boníssim, no? Però, clar, potser uns quants sí que s'hi posarien d'acord, però n'hi ha d'altres que segurament no seria fàcil. A mi m'agradaria que fos en llista unitària, però, clar, és difícil perquè hi ha partits que potser, com l'Esquerra Republicana, que potser tenen més a perdre si s'uneixen amb Ciu per una candidatura unitària, que si no ho fan per separat, però, bueno, si pensen més en una qüestió de país que no de partit, jo crec que el que és important seria una candidatura unitària. Jo, sense llista unitària, preferiria potser pues, que cadascú votés al partit que realment creies convenient. És que no es posaran d'acord. El problema és que no es posaran d'acord. Llavors, com que no es posaran d'acord, tampoc penso que arribin al consens de fer una sola candidatura. Si fos així, home, pues igual ho podrien tirar endavant. Doncs probablement fos una bona cosa, no? És difícil que es posin d'acord, no? Tampoc sé fins a quin punt és millor una llista que s'anomena de país que, bueno, que cada partit es presenti per separat, però amb una indicant clarament que són partidaris de la independència. Tampoc sé que és el millor, però potser sí, posats a filar prim, potser sí seria millor una llista unitària. Jo crec que junts, millor, potser millor, potser millor. Perquè si anem separats no farem mai res. Jo crec que hauríem d'anar junts.